Anem a realitzar ara la transferència de decúbit supí a sedestació al llit, és a dir, d'estar estirat boca amunt, assentat a la vora del llit amb els peus penjant. Aquesta transferència la podem fer servir a l'hora de posar-nos preparats per menjar o bé per aixecar-nos per iniciar la marxa. El primer que haurem de fer serà adaptar l'entorn. Abans d'iniciar la transferència, haurem de tenir la precaució de que la persona enllitada no estigui al centre del llit, ja que això dificultaria l'aixecament. Neutralitzarem l'extremitat inferior més propera per disminuir la fricció amb el llit i, per tant, afavorir el moviment. Col·locarem la mà cranial per sota de l'esquena a l'alçada de les espatlles, abraçant al màxim a l'usuari. Mai agafarem per les cervicals ni deixarem que se'ns agafi del nostre coll. Amb la nostra mà caudal, plana i amb els dits junts, agafarem la cara externa del genoll més llunyà a nosaltres. Adoptarem una base de sustentació àmplia, flexionarem lleugerament els genolls, mantindrem la zona abdominal i lumbar ben forta i l'esquena recta. Simultàniament, farem un moviment amb efecte brúixola. La mà que envolta l'esquena empentarà horitzontalment al mateix temps que la mà que està en contacte amb els genolls farà una tracció també horitzontal. Nosaltres, alhora, pivotarem sobre els nostres peus formant un bloc amb l'usuari. Abans de realitzar qualsevol altre moviment, haureu de tenir en compte que els peus facin contacte amb el terra, ja sigui baixant l'alçada del llit o bé adelantant les natges sobre el llit. Acabarem la maniobra col·locant la nostra mà més propera als peus sobre els genolls i col·locant-nos en posició de cadireta, és a dir, una cama en flexió de genoll i arrepenjant la punta del peu amb la finalitat de sostenir les cuixes de l'usuari. Haurem de tenir en compte que aquesta maniobra porta associat la presència de marejos o de vertígens. Per tant, haurem de fer-la d'una manera lenta però fluida i amb un moviment desaccelerat cap al final de la seva trajectòria.